Ei, ara me'l vull ser tu, si no, aquí no ens estarem. Vale? No, que no som tanta gent per posar tan fort. Bé, en primer lloc, bon dia a tots. Moltes gràcies per l'assistència. I anem a començar l'acte central dels 40 anys de Migjorn. Primer que res, anem a fer un minut de silenci, si us pareix bé, en memòria de tots aquells que avui no poden estar aquí amb nosaltres. Són uns quants els que han faltat. Últimament han tingut una sensible baixa. No cal dir noms, som tots. Tots estan a la nostra memòria i tots estan al nostre record. Acompanyo Fernando, que farà una mica la presentació. Bon dia a tots. I primer que res, agrair l'assistència de tots els companys de les associacions de veïns que n'han que venen de València, que ja és un viatge que s'ha de tindre ganes. Els de les Terres de l'Ebre ho tenen més a prop. En fi, està aquí la Cabefova, la Federació d'Associació de Veïns d'Amposta, l'Associació de Veïns de Salvem, del Cabanyal, Front de Benicarló no ha pogut vindre, tenim a l'Associació de Veïns de Roque de Traiguera. Ramon, no s'entera. Gràcies per vindre. L'Associació de Veïns d'Alcanar i tu no, els que estem aquí de Migjorn també. Moltes gràcies a tots per vindre i per la vostra assistència. I ara li passo la paraula per ordre de llista. Manolo, t'ha tocat. Gràcies, buenos días a todos. Mi agradecimiento por la invitación a este acto. Yo creo que es muy agradable asistir a la conmemoración o que ya ha pasado los 40 años de existencia de la Asociación de Vecinos de Vinaroz. Eso quiere decir que a pesar de todos los pesares y a pesar de todas las aventuras y desventuras, el movimiento vecinal persiste, resiste y además insiste, diciendo la necesidad de tener un movimiento vecinal ya es incuestionable. Pueden aparecer muchos colores políticos en los gobiernos municipales o en los autonómicos, pero lo que ya es incontestable es que las asociaciones de vecinos deben de tener su trabajo de una forma independiente y que tenemos que continuar con esta resistencia o con esta ofensiva de defender lo que son los derechos que consideramos que tiene la ciudadanía en todos los pueblos, barrios y ciudades del País Valenciano. En principio, esto es mi primera intervención. Repito nuestro agradecimiento y no ha habido ningún problema en venir desde Valencia a Vinaroz. Y iremos a Vinaroz, perdón. Y tampoco tendremos ningún inconveniente a ir a Amposta o a Reus y donde nos toque estar conjuntamente con el movimiento vecinal. Muchas gracias. Sí, sí, pues vos dirigís una paraula a la companya de Maribel, de la Societat Divina del Cabanyal. Per nosaltres, la veritat, és un goig enorme comptar amb aquesta gent i més del Cabanyal, que per nosaltres, tot, almenys per mi, és un símbol de lluita, reivindicació i de força davant dels poders opressors, com han sigut en aquest cas l'Ajuntament. Us fa unes paraules. Bueno, moltíssimes gràcies per convidar-nos a participar en aquest aniversari. Qualsevol lluita ciutadana que complisca 40 anys pues es mereix el recolzament de totes les associacions que treballem a nivell social, no? Perquè és un moviment social el que activa i reivindica el territori tot el temps, no? Tot això que s'ha de fer des de la política i que moltes vegades s'obliden. Nosaltres en València, pues la plataforma ciutadana Salvem el Cabanyal pues ha estat sempre treballant conjuntament a l'Associació de Veïns i Veïnes de Cabanyal Canyamelar i l'Associació de Veïns i Veïnes de Pavimar, no? Que composàvem un poc tot el territori associatiu en el moment, no? En què varen començar l'any 98. Nosaltres hem complit 18 anys.
que són 18 anys d'una lluita molt ferma i molta, molt reivindicativa i molt d'enfrontament en l'Ajuntament, que no era poca cosa en aquell moment, però la veritat és que hem aconseguit guanyar. Entonces, quan tu portes una lluita ciutadana des de l'any 98 i judicialment tens una sentència ferma del Tribunal del Suprem de Madrid, no?, en què diu que no es pot fer la prolongació i que el Pepri del Cabanyal no es pot fer perquè és una expoliació del patrimoni històric de tots, pues és un logro molt gran, no? És algo que ens va donar una... Perquè cada acció que nosaltres hem portat endavant pues ha provocat un oleatge terrorífic sobre el barri. Entonces, tenim un barri completament danyat, està en una degradació grandíssima, té més de 100 solars, només en una franja de molts pocs metres d'amplària, i això pues, ha donat un, pues una, ha creat una situació molt difícil, no? Que ara pues, se té que restaurar, se té que rehabilitar. Nosaltres pues, hem portat quatre peticions, no?, completament al llarg d'estos anys, que parlar de la degradació urbanística, de la problemàtica social, de l'activitat econòmica, perquè tot el... Ahí tenim pues, com un comerç de proximitat de tendes molt xicotetes, no?, que han sigut molt castigades també. I després la reivindicació fonamental ha sigut la identitat, cultura i llengua, perquè dels barris de València pues, també la llengua era un patrimoni que allí pues, se té molta estima i que pensàvem que era molt important també tindre-lo com a consideració fonamental. El cas és que un any després de guanyar judicialment la sentència, el procés judicial que vam emportar endavant pues, també va canviar l'Ajuntament. I ara pues, això va ser una gran celebració per a tots els valencians. Jo crec que per a tot el territori nacional, però bueno, per a nosaltres sobretot. I ara pues, estem encara en una situació d'espera, ha passat any i mig, i no s'ha pogut encara pues, portar a terme moltes iniciatives que nosaltres veníem treballant i demanant de manera molt insistent, no molt persistent, però bueno, a veure si l'any que ve pues, poden arribar aquestes ajudes. Sabem que primer era crear iniciatives i després pues, veure si se podien aconseguir. Entonces, només agrair, perquè sabem lo dur que és portar endavant les iniciatives ciutadanes, i agrair el poder estar així en tots vosaltres, perquè per a nosaltres pues, ens sentim molt honrats. Moltes gràcies. El company de Benicarló, que junts estem fent una tasca molt, molt bona. Aquí estem, nosaltres que en queden, som company de Benicarló, Traiguera, del Canà, i que estem fent una tasca molt bona, i d'Amposta, perdó. Sí, exacte, és que fa poc volto. No, estem desenvolupant una tasca molt, molt forta, fa un any que estem lluitant en la búsqueda o buscar aconseguir que l'autopista, l'AP7, sigui gratuïta. En primer lloc, li donem la paraula al company de Benicarló, com es digui una paraula. Moltes gràcies. Bon dia a tots i gràcies per convidar-nos en aquest acte. Jo l'únic que puc dir és que tant la nostra associació com jo personalment estem molt agraïts de poder trencar fronteres, que se diu. Trencar fronteres en un sentit molt, molt natural. Al fin i al cap, considere que el mateix la gent d'Andalusia, la gent de Catalunya, la gent de Madrid. Però no obstant, els polítics no ho veuen igual. A nosaltres ens tenen marginats des de fa molt de temps el que és el nord de Castelló a nivell de tot, d'infraestructures, d'alliberaments de pagaments. Som l'única província que continua sent la que està pagant una autopista per a poder accedir a Barcelona, València o Madrid. Trobem, i estic convençut, de que aquesta reivindicació té que aplegar com a mínim al fons de la qüestió en el 2019 i si podem abans aconseguir aquest alliberament perquè tot el món,
tot el món, de qualsevol lloc d'este país o de qualsevol lloc de fora, pugui accedir als nostres territoris d'una manera segura i gratuïta. Jo puc dir més, Sebastià, no puc ara d'això, simplement l'agraïment de que m'haguéssiu... Parlarà el company Àngel de la Federació de Veïns d'Amposta. Hola. Ja, un moment. Soc un de Batros. Llavors, per això, m'agrada estar entre la meva gent. Sí, no. Sí, el que passa és que tu ja saps que la Federació d'Amposta, Llorenç i jo tenim un performance, una forma de fer les coses que som una mica especials. És a dir, nosaltres hasta ara us teníem a Batros com a germans de territori, i de germans de territori també us tenim de germans de lluita en el tema de la P7, que ells ja ho han comentat molt bé. Jo no entraré en el tema de la P7, jo el que comentaré és que nosaltres som un granet al costat de Mitjor, perquè nosaltres fa molt poc que estem com a associació de veïns, farà com a molt 15 anys, perquè és un barri nou d'Amposta, i si li he d'agrair a alguna persona de que jo forme part del grup de l'associació de veïns, és a una persona molt lluitadora, que en aquest cas és ma mare, una dona que em va fer entendre de que les persones quan s'ajunten sempre trauen els millors projectes. És a dir, nosaltres sabem que quan els del Cabanyal diuen nosaltres hem de lluitar entre los intereses de tots contra els interessos dels veïns i de les veïnes, que és el que no entenen els polítics, és els interessos de tots. Llavors, quan jo em vaig donar compte, em van explicar de que els interessos de tots normalment no tenien res a veure en els veïns i les veïnes, llavors és quan va ser, quan ens vam ficar a treballar.